Dimecres passat, les escoles d'adults van tornar a manifestar-se, aquesta vegada davant el Parlament, per reclamar que no es tanquin centres i que es posi en marxa el nou graduat de secundària. La reivindicació que penso que busquem els mestres d'adults i les escoles d'adults és que ja que el graduat com tal, com ensenyament reglat, s'ha acabat, doncs insistir a la Generalitat de programar de seguida l'ensenyament secundari a adults, que diem la GES, que no es quedi aturat això, que sigui un tipus d'ensenyament presencial, perquè sembla ser que la política del benestar social de vegades sembla ser d'acompanyar tot això amb un tipus d'ensenyament d'autoaprenentatge, que suposem que és molt atractiu per a un cert punt, certes persones que puguin tenir temps, voluntat, i sàpiguen doncs, programar-se el treball. Però persones que moltes vegades tenen dificultat d'autoprogramació, és molt difícil que puguin fer un curs sol d'autoaprenentatge. Per tant, l'ensenyament presencial pensem que és molt necessari. Les escoles d'adults es senten les grans oblidades i creuen que la Generalitat les hauria d'incloure dins el Departament d'Ensenyament i no a Benestar Social, on es senten marginades. Según la Constitución española, todos tenemos derecho a una educación y los poderes públicos deben velar por esa educación. Y parece que eso aquí se ha olvidado. Fins ara, les escoles d'adults donaven titulació de graduat escolar, equivalent a l'EGB. Ara, amb la reforma, s'hauria d'aplicar la GES, que de moment només funciona a dues escoles a tota Catalunya. También se está hablando de quitar los profesores y que las clases sean a distancia. O autoformativas, se están creando aulas de autoformación. ¿Se crearán más centros? ¿Se crearán más plazas? Porque claro, si ahora también entra la secundaria, necesitan más profesores, profesores que están dentro de otra categoría. El que passa que jo el que penso que hem de lluitar per mirar de si traiem el graduat, de posar una altra cosa a canvi del graduat, que és la GES, el més aviat possible. No sabía nada, ni leer, ni escribir, ni nada. Y fui a primero y ahora estoy en segundo como los críos chicos, pero ya sé leer y escribir. ¿Está contenta? Hoy muchísimo, porque de no saber nada a saber, fíjate qué diferencia. Hemos visto que era la mitad del cuadrado que tenía 100 cuadritos dentro. Un altre dels problemes que han d'afrontar anualment és el de les subvencions que reben de la Generalitat. Parece ser que cada año se congelan más los salarios de los funcionarios y, bueno, no digamos de las escuelas privadas, como es el caso nuestro, que pertenece a una fundación privada, la del Casco Antiguo. Este año parece ser que para el 98 va a haber cero de presupuesto. O sea, que además de marginados, somos submarginados, porque parece ser que no es importante el trabajo que hacemos de dar una formación básica a los adultos. Otro problema es que las subvenciones se derivan a entidades muy importantes, como pueden ser entidades bancarias que tienen fundaciones privadas. No se sabe por qué. Parece ser que la Generalitat, la tendencia que tiene, es la privatización de todos los servicios. Y uno de los que ha empezado ha sido la educación de adultos. Però les escoles d'adults no són les úniques que pateixen aquest problema. La majoria d'entitats cíviques i socials es troben en la mateixa situació. El cas de l'Associació de Veïns, des de fa un temps llarg, l'Ajuntament va decidir una quantitat i la veritat és que no ha hagut ni cap augment ni cap disminució. Si és bo o és dolent, doncs home, a nosaltres ens agradaria que fos més. Penso que cal distingir dos tipus de subvencions. Les subvencions que es donen pel funcionament de les entitats, que són poques, vull dir, les entitats funcionen bàsicament a través d'imaginació, treball voluntari, moltes ganes de fer coses i allò, i la gent que va venint. Aquestes subvencions sempre són les mateixes. Vull dir, et van donant equips per festa major, equips per manteniment del local i tal. Vull dir, el telèfon ho va pujant cada vegada més i la subvenció està igual des de fa molts anys. Hi ha una dada que és força significativa, no? Fa 10 anys, 11 anys,
que per part de l'Ajuntament de Barcelona estem rebent les mateixes quantitats, amb tot el que això implica, amb 10 anys com ha pujat la vida, amb aquell moment el moviment associatiu de Ciutat Vella doncs no s'havia dotat d'una infraestructura tècnica, de personal, gent assalariada, donada d'alta a la Seguretat Social, perquè a més, per rebre aquestes subvencions has d'acreditar que el personal està donat d'alta, que cotitzes a la Seguretat Social, que no hi ha deutes amb Hisenda, és a dir, i tot això s'ha de fer amb els escassos recursos que l'Ajuntament ens fa en zona des de fa 10 anys. Aquestes entitats realitzen serveis i tasques socials que sovint són un complement de les que pertocaria a les administracions i que tindrien un cost molt més elevat si les cobrissin elles. El centre és un centre oficial de la Generalitat, per tant, tenint subvenció oficial de la Generalitat, uns diners que s'entrega a l'any. Suposem que aquests diners estan dintre dels pressupostos generals, que són bastant minsos, i per tant anem fent el que podem amb aquests diners per comprar material o el que calgui. I aquestes, a més de rebaixar-se, són vergonyoses, perquè no solucionen absolutament res de la demanda que n'hi ha de marginació i de problemes que té la gent. Fem una quantitat d'activitats que l'Ajuntament hauria de prestar, o la pròpia Generalitat, i que nosaltres som, jo diria, un cert mur de contenció, no? El mateix habitatge, el negociar l'habitatge, l'estar en totes i cadascuna de les comissions, el que l'Ajuntament, en el procés de rehabilitació de Ciutat Vella, no hagi tingut 5.000 o 6.000 interlocutors i tenint-ne només 4. Tots els conceptes hi caben. I si es tracta de subvencions relacionades amb l'atenció social, en general nosaltres subvencionem aquelles que tenen que veure amb les competències municipals, que són les d'atenció primària. Pel que fa al muntant de la subvenció o de la partida, aquest any s'han mantingut les dimensions l'any passat. El capítol 4 és el capítol de subvencions, està aproximadament en els mateixos termes que l'any passat. Hi ha hagut la deducció en absolut. Però el problema no radica només en la quantia de les subvencions, sinó també en els terminis de pagament. Aquesta subvenció que es presenta ara, que és per aquest any, els diners d'aquest any no arribaran, si arriben, fins l'any que ve. I de mentre totes les entitats ho facin bé o ho facin malament, siguin útils o no ho siguin, tindran de buscar aquests diners, perquè la subvenció la rebrem un cop ens haguem gastat uns diners que no tenim. Vull dir, és absolutament absurd com està muntat el tema de les subvencions. L'any passat vam presentar tota la documentació degudament omplerta, sense cap falla, acreditada, al mes de febrer, en el pla que es marcava. Les subvencions es van aprovar el mes de maig. A nosaltres, concretament, el mes d'octubre ens van dir que s'havia perdut la nostra documentació. Amb la qual cosa hem començat a cobrar alguna subvenció aquest mes de febrer que estem. Quan l'aprovació política de plenari es va produir al maig del 97, les que haurien d'haver correspost al 97. Bé, doncs aquestes s'estan cobrant ara al febrer del 98. Com sabem que realment les administracions paguen tard, doncs realment sempre tenim un problemes de tresoreria importants. Per aquest any l'Ajuntament, doncs, sembla ser que sigui el mateix, el Ministeri doncs, no ho sabem, farem la sol·licitud en el seu moment que no tardem gaire, i sí que la Generalitat doncs, ens ha dit que realment no sap si hi haurà subvenció. En el cas de l'Ajuntament, les partides pressupostàries són les mateixes de l'any passat. No així en el cas de la Generalitat, que està realitzant fortes retallades. Retallades que poden fer perillar el futur d'algunes entitats. Sembla que algunes activitats que es venien sostenint i que la conselleria considera que no són que la responsabilitat seva han anat decaient de la subvenció, el qual situa algunes entitats en una posició molt difícil, concretament. Per exemple, el Centre Solidari de la Fundació Casc Antic ha deixat de percebre una subvenció molt important, una de les més importants que es donaven al districte. Si les institucions o algunes de les institucions ens retira la subvenció, doncs possiblement en comptes de donar aquesta ajuda, aquest servei, doncs, a un centenar de persones que són aquestes 40 famílies, doncs a millor ho reduirem a la meitat o ho reduirem a quart de part. Aquesta és l'única sortida. I si hi ha una altra institució que també ens nega la subvenció, pels motius econòmics que ens puguin dir, escolti, amb això no ens hi posem, realment, doncs, al final potser haurem de tirar la porta avall
i després de 10, de 11 anys de treballar realment en aquest camp, han hagut de tancar les portes perquè realment, començant per les administracions, no han sigut prou sensibles. Escoles d'adults, associacions veïnals i institucions sense ànim de lucre semblen unides per un mateix problema. En una ciutat com Barcelona, amb imatge cosmopolita i de disseny, encara hi ha importants bosses de marginació. Els més desfavorits continuen sent els més perjudicats, en necessitats tan bàsiques com l'educació, l'assistència o el menjar.